Passejades per la història de l'Hospitalet de l'Infant. Aquest és el títol del nou llibre del Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant i que va presentar aquest dijous en un acte públic a la plaça Catalunya del Poble. Josep Fernández Gaitán i Josep Jordana són els autors dels textos d'una obra que presenta 16 passejades pel territori. Vam començar ja fa 2 anys i mig fent caminades, passejades, i això ho hem anat recollint i ho hem passat amb aquest llibre. La primera que es va fer va ser la del riu Llastres, des de la seva desembocadura fins a les coves de Flaviol. Després se va fer una altra que va arribar fins a les planes del Rei, però aquesta, per motius de seguretat, es va anul·lar. Després s'ha fet la del Coll de Balaguer, del Pla Obercoquer, la de la Sentiu, després també hi ha la de Cadaloques, el Llot del Torn, el Puntasco, així fins a 16 passejades. Es tracta d'una obra coral amb fotografies d'Albert Lanceta, Teo Castillo i François Cosnefoy i amb la col·laboració de la Marta Quer i el Ferran Castellví. Quan estàvem preparant les passejades, doncs jo acompanyava els dos Joseps, el Josep Fernández Gaitán i el Josep Jordana, i doncs ells me deien més o menys on teníem de fer les fotos per doncs trobar un lloc, com que són passejades que tenen no només la fita de caminar, sinó a més de trobar punts històrics o punts que tinguin alguna importància, doncs ells me deien, doncs fotografia aquí o fotografia allà. I així ho feia, vull dir, és que jo he participat com si diguéssim poquet, només amb posar la màquina i enfocar i clic, i ja està. El llibre està coeditat per Cossetània Edicions. I és un sistema de coedició que ens sembla molt bé perquè llibres que són eminentment locals és molt important que es difonguin per tot arreu, que tinguin una bona distribució i més en un cas com aquest, en què són excursions que són per la gent de la mateixa població, però són per gent de tot arreu que vulgui gaudir-les. Passejades per la història de l'Hospitalet de l'Infant es pot trobar al Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant i a les llibreries del municipi.